El tema de la setmana. Les negociacions. Aquest divendres s'acaba el termini per formar govern. Però com avancen les negociacions per a la investidura? Esquerra diu que no vol deixar ningú enrere, que duï no, però unilateralitat potser sí, però només en el cas que el diàleg amb l'Estat no fructifiqui. Quantes persones han de posar a la presó per considerar que no fructifica? No ho sabem. La CUP, descontenta amb una consulta, un referèndum, eleccions plebiscitàries, majoria parlamentària i superar el 50%, ara en proposa una altra. Pel 2025, que sona... Em dono un marge ben gran per si les nostres assemblees necessiten 4 anys per posar-se d'acord. Junts, que reclama la independència unilateral, però és incapaç de fer desobeir als Mossos una ordre de desnonament, farà bàsicament el que digui Puigdemont. Així doncs, si la taula de diàleg no fructifica, Poble Lliure convenç endavant, la Pilar Rahola ho beneeix, Rufián deixa Twitter uns 10 minuts, es pacta un full de ruta de 18 mesos i fem un parell de vies catalanes de genolls a Montserrat, llavors sí, ho tindrem a tocar? No perdis la fe, que sempre podem enviar a l'espai els nostres polítics a visitar l'Enxaneta. I qui sap si, potser de cap per avall i a milers de quilòmetres, troben la solució a tots els nostres problemes. Bé, per sort, per molt malament que ho fem nosaltres, segur que Espanya trobarà la manera de posar-nos d'acord.